Avui no ho tenia programat, però al final ho he avançat perquè he trobat la Play 3, que em faltava, en tenia dues, i ja veieu, aquí he posat amb aquest neon, amb aquesta plataforma que dona ventilació, hi ha uns ventiladors a sota perquè no s'escalfi, i aquí tenim la Play 3, ja la tinc connectada, em feia falta un cable de corrent, però ja està bé tot. Ja ho veieu, la pantalla perfecta. Aquí tinc la Play 2, que és la que vaig connectar ahir, i aquí tinc la Play 4, que és la que jugo més, perquè és la que va per internet, i aquestes dues només és per jugar en campanya, amb discos, però en tinc un fotimer que ja ho aneu a veure, tots els... Tinc entre la Play 2 i la Play 3 tinc 350 jocs, o sigui que no m'ho acabo. I ara vaig a fer una prova amb el Prince of Persia, per veure que tot funciona bé. Tinc el mando nou, aquest mando que he estrenat, de moment, com que van amb cable, doncs hauré de jugar bastant a prop de la pantalla i quan no hi hagin els gats, perquè si no és un perill que em tibarien el cable i em fotrien encara la màquina. Això només quan jugo en aquestes dues, a la 3, que és aquesta, ja us ho he dit, i a la 2, que és aquesta primeta que hi ha aquí al mig, que ja té el mando, també el seu mando, i cada una té el seu mando connectat. Ja està tota la corrent, i ara vaig a fer la prova amb el Prince of Persia, que és un joc que tinc per aquí, nou. Bueno, nou en el seu moment era nou, ara, però és una edició limitada, que ara han fet un nou joc, i és aquest d'aquí. És d'aventures, és molt maco. I ara faré la prova, aviam per veure que tot està correcte. Ja ho veieu, aquí hi ha dos disquets, un del com es va fer, i l'altre doncs, és el joc. Aquest seria el joc, ja el posarem. Vaig a fer una pausa, un moment. Bé, faig una mica de gravació, però clar, com que havia formatejat les dues plays, el disc dur d'aquesta Play 3, ara està tot net, tot buit, i ara, clar, el joc l'ha d'instal·lar i això té una estona. No trigarà gaire, i res, us ensenyaré una mica al principi del joc perquè veieu com es veu. La veritat que és una virgueria que he fet aquesta reforma, perquè ara puc aprofitar tots els jocs que tenia guardats i que no els feia servir, i hi ha molts jocs de tot això que veieu aquí, que a darrere hi ha una altra capa, tot això d'aquí, tot això, fins a baix de tot. Hi ha Play 2 i Play 3, ja us he dit, uns 300 jocs, o sigui que això no m'ho atrapo. I ara amb el mando nou i tot, doncs ja he fet aquesta instal·lació que em rondava pel cap, i la veritat que val la pena. Així hi ha vegades que tens ganes de jugar a jocs que eren d'abans. Això és com la música, no? Que té discos vinils i coses així, més que res tema d'allò de recordar el que feies, no? I ara ja ho veieu, ara està acabant d'instal·lar, ara ja em sembla que no pararé el vídeo perquè només faré aquest vídeo avui. Ja m'ho he anat molt ràpid i trobat la Play fàcil, ho sabia on la tenia ubicada, i ara ja tinc tota la instal·lació que volia, sense perdre la decoració, que és el que jo volia fer, sense perdre la decoració, la vista aquesta que tinc de l'arbre de la vida, i tot com queden molt planes, doncs no queda pas malament. Aviam, ara m'estan trucant, però no puc no puc agafar la trucada. Bueno, ara ja ho veieu. Ara està comprovant, el que no hi ha és internet. En aquest Play ja van treure l'internet perquè, clar, és una Play antiga, ara ja estem per la 5, però no m'importa perquè a mi el que m'agrada és jugar també jo sol. Bueno, ja ho veieu. No, perfecte. Us enfocaré des de més lluny perquè a vegades a prop perd la qualitat de... Aquí seria al principi, el joc, que ja us dic, ara han tret a la Twitch, amb una consola petita que és portàtil, han tret la nova edició, però a mi no m'acaba de convèncer. Ara aquí apretaríem l'Start, si no m'equivoco, amb el mando, i aquí seria, doncs això, és un joc d'aventures, de somni, com de la pel·lícula que van fer també al cine, Prince of Persia. La banda sonora és brutal, i el joc, la veritat que val la pena. No us posaré ara d'allò, però només que veieu, posarem fàcil, normal, fàcil, posarem fàcil. Ho posarem fàcil perquè a mi m'agrada disfrutar del joc i si no, llavors el que faig és que em costa molt de passar. Prefereixo posar-ho fàcil. Posarem només al principi, només que veieu la introducció i ja està. I així m'ha quedat la consola. Doncs ara tinc 3 consoles funcionals. La 2, que és la més antiga, que vaig començar amb ella fa molts anys. La 3, que és la que he posat ara, i la 4, que és la nova, l'última. Ara aquí explico una mica la història del joc. És molt maco, els gràfics ja ho veieu que és molt de conte de fades, no? De conte d'aquests d'Aladín i de l'època d'Aladín i tot això. Este lugar me resulta familiar. I aquest és el noi que portes. El príncipe de Pèrsia. Apa, jo crec que ja us podeu fer una imaginació, una mica, 5 cèntims. Aquí en el joc, quan veus aigua, recuperes vida. Hi ha uns manantials, hi ha unes fonts. Aquesta és una edició que van fer per la Play 3. La veritat que tinc ganes de jugar i tinc ganes de recuperar sensacions de fa temps. Com aquesta Play, quasi és la que van fer més jocs. Més quantitat de jocs, aquesta i la 2. Poder més que la 4 inclús. Bueno, vinga, pues res, ho deixo aquí i volia compartir amb vosaltres aquesta instal·lació. Recordo només per acabar, aquí tinc la Play 2, que és la més antiga, diguéssim, la primeta aquesta d'aquí, amb el seu mando. La Play 4, que és la nova, l'última que vaig comprar, és la que tinc tota la pandèmia, i la Play 3, que és aquesta que he posat amb la plataforma aquesta blau. I ja està.
I ara doncs, provarem una mica aquest joc, que després tinc que marxar i farem la prova. Apa, aquí queda això. Ho acceleraré una mica perquè si no es fa molt llarg el vídeo. Vinga. Una abraçada a tothom.